Aquestes 12 emprenedores han estat escollides entre un total de 150 per presentar els seus projectes al TEDx Barcelona Women, una jornada que gira al voltant de l'equitat de gènere. Ho faran el proper 10 de juny, però abans l'organització els ofereix una formació en què uns experts els donen consells perquè les ponències siguin un èxit. I hablar naturalmente, y así puedes girar y ver a todo tu público. Lo que hacemos es tener feedback entre nosotras, ¿no? Nos ayudamos y lo que hacemos es pulir para que el discurso quede bastante bien ensayado. Mi proyecto es una startup que estamos diseñando un dispositivo interactivo donde la familia está representada por avatares y te ayuda a controlar el consumo del agua en la casa. Y puedes educar a tus hijos en temas de agua y tener un consumo responsable del agua. Enguany, el TEDx Barcelona Women es presenta amb el lema «És hora de canviar l'equilibri» i se centrarà en la inversió en les dones. Més de 25 ponents d'arreu del món participaran en aquesta jornada per reflexionar sobre el paper i el potencial de les dones en els àmbits social i empresarial. L'objectiu primer és de sensibilitzar, de darnos cuenta que vivimos en una sociedad donde todavía no hay el equilibrio que pretendemos que existe. Y segundo, de transformar a cada persona en agente de cambio. Cuando ya tienes un nivel de equidad de género mayor en tu país, das un salto a nivel de producto nacional bruto. En aquesta tercera edició participaran prop de 1.000 persones, 700 més que en l'edició anterior. La jornada se celebrarà al Casino del Poblenou des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre.